Nou accident mortal de la variant de Cardedeu. Un home de 64 anys, veí de Sant Pere de Vilamajor, va morir dimecres passat després que el seu cotxe col·lisionés frontalment amb un altre. Amb aquestes ja són 5 les morts registrades a la variant des de la seva inauguració fa poc més d'un any. Un nou accident va tenir lloc dimecres al matí a la variant de Cardedeu. Aquest, segons els Mossos d'Esquadra, va ser el terme de Llinars del Vallès. En aquest any i poc més de vida que té la variant, ja hi ha hagut 5 morts en un tram de 10 quilòmetres en total. Aquest cop, la víctima ha estat Pere Sagrera, de 64 anys i veí de Sant Pere de Vilamajor, que conduïa un Peugeot 205 i es dirigia cap a Cardedeu. Aquest accident, que li va costar la vida, va ser a causa del xoc frontal contra un totterreny Mercedes ML270, que es dirigia cap a Sant Celoni i que en aquells moments estava avançant a un altre cotxe. El conductor del totterreny en aquest cas va sortir il·lès, però el conductor del Peugeot va morir a l'acte a causa de l'impacte, que va destrossar la part frontal esquerra i el lateral del cotxe. L'accident es va produir a les 11 del matí, al quilòmetre 43,5 de la C35, entre l'accés de la carretera de Dosrius i Llinars. El tram era una zona recta on es podia avançar. El xoc va causar retencions en els dos sentits durant aproximadament 2 hores. Per tant, el trànsit es va normalitzar cap a la 1 del migdia aproximadament. Aquests accidents han provocat un major control dels Mossos d'Esquadra i els alcaldes de Cardedeu, Llinars i Sant Celoni han demanat millores en la seguretat de la variant a la Direcció General de Carreteres. Aquesta tarda, les fortes ràfegues de vent que hi ha hagut a Cardedeu i a tot Catalunya han provocat en el nostre poble una avaria a la xarxa elèctrica general. Durant tota la tarda, el vent ha estat bufant amb molta força i això ha fet que bona part de Cardedeu n'hagi patit les conseqüències en forma d'aquesta apagada general. Concretament, se n'ha vist afectat el sector est a partir del carrer Àngel Guimarà. L'avaria s'ha produït a les 5 de la tarda i s'ha reparat una hora més tard. Mentrestant, els principals semàfors han deixat de funcionar, però no hi ha hagut, afortunadament, cap incident i quan els problemes de circulació començaven a ser importants, s'ha pogut restablir el funcionament de la xarxa elèctrica. Finalment s'han acabat les obres de rehabilitació de la plaça Anselm Clavé. Els treballs han durat al voltant de 4 setmanes i han servit per reparar les rajoles malmeses pel pas del trànsit. Ja s'han acabat les obres del centre i apareixen les primeres valoracions sobre el projecte. Després d'aproximadament 4 setmanes d'obres, la plaça ha tornat a la normalitat i ha quedat buida de màquines, balles i sorolls. Ja, bueno, ja està bé, ara tot va bé, i tiene la xia, i tiene aquí les borboles, i va bé per als niños. A mi me gusta eso, Què passava antes? Bueno, antes no va bé. Tiene muchas cosas malas aquí, y los niños no quiero jugar aquí, pero ahora está bien. Jo crec que ha quedat millor. El que passa que, en plan una mica de crítica constructiva, això ja es veia venir de lluny, Camions i cotxes passant sobre rajoletes d'aquestes, sentenciades a mort. La plaça Anselm Clavé ofereix ara un aspecte força diferent al d'abans. S'ha asfaltat tota la zona de pas de vehicles i a la resta s'han canviat les rajoles trencades. Ja
que anem passejant i el problema és aquest, que passen els cotxes i llavors amb els crios quan comencen a caminar o estàs prenent tranquil·lament un refresc i estàs la mar de tranquil, amb els crios tens que tenir molt al tanto i ja hi estem a sobre, però hi ha el perill aquest de o una moto o un cotxe, però vaja, de totes maneres està millor que abans. No ha habido muchas molestias para la gente y bueno, lo único para los que ponen el mercado el lunes que han tenido un poco más molestias por desplazarse. Hombre, a mí particularmente me gustaba más como estaba antes, porque es que ahora todas las plazas que hacen todos son piedras. Els veïns de la zona, en contacte directe amb la plaça, estan en general contents amb el resultat final de les obres. La zona asfaltada arrenca de la Diagonal Fiveller i passa per davant de les novetats en direcció al carrer Sant Antoni. Per tal de limitar el pas dels vehicles a la zona asfaltada, s'han edificat uns pilons extraïbles que es podran baixar quan es necessiti la plaça per algun acte especial. Bueno, a mi particularment m'agrada molt i el que m'agradaria més és que la zona peatonal fos més àmplia, o sigui que tot el que és el centre de Cardedeu no pogués passar cap cotxe. Aquest canvi ja l'han fet expressament pels cotxes, que abans no era molt correcte, perquè amb aquelles reixoles i així. El que trobo, que si aquí a l'estiu pensen posar les taules aquelles per si venen alguns crios, ho trobo una miqueta, perquè no tots els cotxes passaran en compostura. El regidor d'Urbanisme, Miquel Pujades, declara que les obres s'han desenvolupat correctament i dins el termini previst. Malgrat tot, diu, hi han hagut molts dies de pluja. Això i el fet que s'ha volgut deixar descansar el ciment de les rajoles per fixar-les millor ha allargat una mica el procés. Però l'objectiu principal era buscar totes les garanties possibles. A partir d'ara es fixaran uns horaris de pas de vehicles per mirar de limitar el trànsit dins la plaça a unes hores concretes. Ja fa mesos que van començar les obres de construcció del camp de golf i del projecte i del complex residencial de 120 xavets de luxe a Vilalba, a la finca del terme municipal de la Roca, però a tocar de Cardedeu. Tot i això, la plataforma per Vilalba, que està en contra d'aquest projecte, no abandona les seves reivindicacions i de moment ja ha convocat una nova manifestació pel proper diumenge. Després de diversos mesos en silenci, la plataforma per Vilalba reprendrà aquesta setmana les seves accions contra el projecte que contempla la construcció d'un camp de golf i d'un complex residencial de 120 xalets a la finca de Vilalba. De cara al proper diumenge, dia 9, la plataforma ha convocat una manifestació que sortirà a 2:15 del matí de la plaça Sant Joan. Des d'aquest punt es dirigirà fins a Vilalba, on es llegirà un manifest i es tornarà a demanar que s'aturi aquest projecte. Durant tot el trajecte, els manifestants aniran acompanyats per un grup d'animació, els Sapastres, que posaran la nota festiva a l'acte reivindicatiu. La concentració s'acabarà amb un vermut popular que es durà a terme a la mateixa finca. La plataforma per Vilalba explica que l'objectiu d'aquesta mobilització és fer pública la petició que properament es traslladarà al govern de la Generalitat. Aquesta petició és la d'incloure el projecte de Vilalba en la moratòria sobre camps de golf que ha elaborat el govern i preveure un nou ús per la finca, un ús que hauria de ser, segons els convocants de la manifestació, de caire públic i no pas privat. Pels propers dies, la plataforma per Vilalba també té previst reunir-se amb el conseller de Medi Ambient de la Generalitat, Antoni Milà. Com ha afegit en aquesta notícia, dir només que, tot i que en un principi s'havia dit que l'objectiu principal d'aquestes obres era fer un camp de golf, de moment les úniques obres que han començat són les d'aquest complex residencial de 120 xalets, recordem-ho, de luxe. I canviem de tema i parlem ara del cicle de monòlegs que organitza la Sacawan Club. Fa poques setmanes es va acabar la tercera edició i va ser un èxit rotund. Veiem una mica què és el que n'opineu vosaltres, perquè hem sortit al carrer i us hem preguntat què en penseu del cicle de monòlegs a l'enquesta. Doncs crec que ha estat força bé, sobretot per el nivell de gent que hi ha anat, perquè s'ha pogut anar veient progressivament, com mica en mica, doncs cada cop hi anava més gent. Quan van començar els monòlegs aquí a Cardedeu l'any passat, me'n recordo que al principi érem com qui diu quatre gats i ara hi ha aquest any, doncs hi ha hagut un nivell d'audiència molt alt i a més cada cop estan, com que estan guanyant més pressupost, doncs es nota que estan podent portar millor gent i això és una cosa que es nota. A més que el públic, doncs, se sent molt, molt bé amb aquests cicles perquè ja s'hi sent com identificat perquè s'està tornant com en un hàbit, quasi. Doncs, no sé, m'ha agradat molt, però em sembla que el millor dia va ser l'últim de tots els monologuistes que van portar. Els millors van ser l'últim.
però bueno, crec que està més fluixa que la de l'any passat, per això. Quin destacaries? L'últim de tots, el de l'última sessió, un noi que es deia Toni, no em va donar més referències, i va ser boníssim, va ser que pim, que pam, que pum. Frases típiques quan habla mi amigo el Choni, que pum, que pam. Bé, que pim, que pum. Tú lo ves hablando entre ellos y dices, coño, pero si ellos se entienden, ¿no? Él dice, pues mira, el otro día me fui con la Toñi, ¿sabes? Que pum, que pam, que pim, que pum, ¿no? Rollo que pum, rollo que pam, fuimos para allí, para la discoteca, que pim, que pam, y al final, que pum. Dice, que pum, dice, bueno, que pam, pero tú ya me entiendes, ¿sabes? Bueno, jo només vaig anar l'últim dia i a mi em va agradar molt l'últim dia, el que passa que em van dir que la resta havien estat una mica fluixos, tot i que a mi aquest em va agradar, vaig riure molt l'últim dia, els tres van ser molt divertits. Quina et va agradar més? Jo vaig riure molt amb el Pep Plaza, amb les imitacions que feia quan imitava l'Eugeni, el Pujol, era boníssim perquè feia que si la veu, els gestos, jo vaig riure molt amb aquest. Aquest llum a lluerna, cerqueu aquest foco, cerqueu aquella porta, voleu fer el favor de callar, voleu fer el favor de callar. No hi hem anat gaire, però bueno, ha estat bastant bé. És que no hi hem anat gaire, la veritat. Bueno, i el que hi has anat, t'ha agradat? Sí, els que hi hem anat ens han agradat. Va. Però és que arribàvem tard sempre i no veiem gaire, però bueno, estava bé. Ustedes, por las mañanas, cuando van al trabajo, al taller, ¿se ponen a trabajar enseguida que llegan? Pues yo tampoco, ¿saben? I canviem de tema perquè dijous passat va tenir lloc a la Mungia, al costat de l'Institut, un nou seminari per a emprenedors. Es tracta d'una iniciativa de l'Ajuntament per assessorar joves empresaris cardedeuencs. En aquesta ocasió, la sessió va anar a càrrec d'Antoni Pinyas. Tirar endavant un negoci no és gens fàcil i fa que moltes grans idees es quedin pel camí. Per això, el Servei de Promoció Econòmica de l'Ajuntament ha organitzat aquests seminaris. L'objectiu és animar persones amb bones idees perquè muntin el seu propi negoci i crear així noves activitats econòmiques a Cardedeu. L'empresa de consultoria Auren de Barcelona és l'encarregada d'impartir les sessions i la segona sessió de les tres que estan organitzades ha tingut com a fil conductor la creativitat en la generació d'idees empresarials. Antoni Pinyas va ser l'encarregat d'explicar als assistents tot el que anava relacionat amb la creativitat. Per començar, ens va definir de tres formes diferents el que volia dir la paraula crear. El primer significat era el de fer una cosa partint del no-res. El segon que trobàvem era el de fundar quelcom, i per últim teníem la paraula crear com el fet de compondre una obra intel·lectual o artística. La creativitat, com tot, crea uns mites i Antoni Pinyas va desmentir-ne alguns, com per exemple el que la creativitat és una virtut innata o que prové només dels artistes. Aquest seminari va satisfer els assistents a la xerrada i esperant a la propera sessió, que serà el dia 6 de maig. En aquesta ocasió, es parlarà sobre el finançament de les empreses de nova creació i serà, com sempre, a la Mungia, a 8:15 del vespre. El col·lectiu de joves Batrac està realitzant obres per millorar el seu local. Aquests treballs consisteixen a cimentar el terra de les instal·lacions. Tot plegat és una mesura per obtenir més comoditat en aquest espai. El 25 de juliol de l'any passat, un grup de joves va inaugurar un nou casal popular anomenat La Traca. Aquest es basa en un espai autogestionat amb intenció de tenir un lloc de trobada i passar una bona estona escoltant música i prenent alguna cosa. Mica en mica, però, s'han anat organitzant activitats per tal de sortir de la rutina i aportar dinamisme a la nostra vila, com per exemple diversos concerts a Cardedeu, sortides en autocar per assistir a concerts fora de la vila, xerrades d'interès general o festes a diversos locals i espais de Cardedeu. Els concerts més destacats han sigut el que es va celebrar el 7 de desembre al Pavelló, on tocaven Mesclat, Gertrudis i altres grups, o també el concert celebrat el 6 de març a la Sala Sarau, amb els grups locals Torrai i Signum, i altres grups com NN33, La Granja de Playmobil i Escapa Ràpid.
Igual que la xerrada sobre les drogues que va anar a càrrec d'Oriol Martí, psicòleg i professor de Medicina Social, qui va explicar als assistents els tipus de droga i les conseqüències que aquestes tenien. Les jornades per Cuba, celebrades tot just fa un mes, també van tenir un nivell de participació força elevat, ja que es va organitzar una xerrada a la sala de les columnes de l'Ajuntament amb un membre de la brigada Venceremos, una noia que havia estat vivint 8 anys a Cuba i el cònsol cubà. Una festa cubana amb sopar i música en directe típica del país va ser l'acte que va finalitzar amb aquestes jornades. Paral·lelament a totes les activitats que s'han organitzat, s'han anat fent diversos canvis al local. Primerament, es va instal·lar una carpa per cobrir el pati. Posteriorment, es van posar pedres de grava al terra, però finalment han decidit cimentar el terra per millorar la higiene i la comoditat del local. La propera activitat que s'ha organitzat és un concert del grup de música Inadaptats el 8 de maig a les 10 de la nit al pavelló, que de ben segur tindrà una bona afluència de públic en vista de totes les altres activitats que s'han realitzat. La setmana passada us avançàvem que la biblioteca organitzaria un cicle, un curs anomenat El conte fantàstic des de Hoffmann fins a Cortázar. Doncs bé, aquest seminari que va a càrrec de Neus Roger va començar divendres passat i les trobades són cada divendres a 8:45 del vespre fins a les 10 de la nit. És en contra en poemes. Sembla que no tenim aquest tema a punt, sinó que anem a un altre tema, que és la presentació d'un llibre de poemes que va tenir lloc la setmana passada aquí al nostre poble. L'editorial Pagès de Lleida conté una sèrie de poemes que, tot i ser nous, mantenen l'estil i les habilitats literàries que l'autor sempre ha demostrat. L'acte va tenir lloc a la Biblioteca Marc de Vilalba i prop d'una vintena de persones s'hi van aplegar per tal de conèixer una mica més de prop el poeta i la seva obra. En Jordi Julià en va fer la presentació recordant una mica la trajectòria de Montaner i la seva obra literària. Per tal de situar una mica en el temps el llibre actual, Montaner va llegir també algun dels seus poemes anteriors per així poder relacionar-los. Bé, hi ha una qüestió que ha sortit en el col·loqui i que acostuma a sortir en els col·loquis, que és, per exemple, l'actitud que té el poeta, en aquest cas un servidor, respecte del fet de creació, no? És a dir, la manera d'abordar la creació amb més gaudi, amb menys, amb més patiment, amb menys, amb més dificultat. Esclar, de fet, els escriptors tenim poques coses en comú, a part del fet d'escriure hi ha perfils molt, molt diversos d'escriptor. I llavors aquesta manera en què cada autor aborda o s'aproxima al fet creatiu té algun interès, no? I sempre en els col·loquis al voltant d'aquests temes acostuma a sortir, avui efectivament ha sortit. A l'acabar la presentació, ambdós van rebre un obsequi floral per part de la biblioteca. I com era d'esperar, molts lectors van demanar a Miquel Lluís Montaner que el signés el seu llibre. Aquest és el primer cop que el poeta presenta un llibre a Cardedeu. Ha quedat molt satisfet de l'experiència i espera poder repetir-la aviat. Paradoxa. Bé, això és del llibre L'altra distància... I ara sí que parlem del cicle que us dèiem de la biblioteca, un cicle que du per títol El conte fantàstic des de Hoffmann fins a Cortázar. El du a terme Neus Roger i les trobades són els divendres al vespre. La Biblioteca Marc de Vilalba està portant a terme un nou seminari de literatura, aquest cop coneixent una mica més el conte fantàstic. El curs es divideix en dues parts fonamentals. La teòrica es basa en discutir quin propòsit fantàstic tenen les estratègies narratives, els efectes que aquestes produeixen als lectors i les diferències fonamentals entre el conte fantàstic i altres dos gèneres que competeixen amb ell. Un, el realisme màgic, i l'altre, la ciència-ficció. Per la part pràctica, Neus Roger farà als seus alumnes un recorregut històric d'aquest gènere fantàstic, des dels seus principis, que remunten al segle XVIII, fins a l'actualitat. També es faran lectures dels autors més destacats, com són Hoffmann, Edgar Allan Poe, Kafka, Julio Cortázar o Pere Calders. Aquest seminari està tenint força èxit, amb una desena d'alumnes aproximadament.
El curs té un total de 7 sessions, els divendres a 8:45 del vespre a la biblioteca. Les properes trobades seran el 7 de maig, el 14, el 21 i el 28 de maig. I tots aquells interessats hauran de pagar 39 euros, 33 si es disposa del carnet de la biblioteca o 21 si és estudiant, jubilat o aturat. I parlem ara d'art perquè l'artista local Víctor Busquet ha inaugurat aquesta setmana una nova exposició. Busquet no és professional, però des de fa 15 anys ha inaugurat diverses mostres dels seus treballs. Aquesta setmana, com dèiem, n'ha inaugurat una altra i tot seguit us en fem 5 cèntims. Expulseu els prejudicis per la porta, entraran per la finestra. Amb aquesta frase, Víctor Busquet presentava la seva última exposició centrada en uns motius figuratius concrets, les portes i les finestres. En un total de 27 quadres, les presentava de ben diverses maneres i tipologies. La porta i la finestra són un element importantíssim a la nostra vida diària. Entrem per una porta, mirem per la finestra, sortim per la porta. No crec que tingui una importància, diguem, per fer filosofia d'aquest tema, però és que què podíem fer sense portes i finestres, oi? El pintor, membre de l'Associació d'Amics de la Pintura de Cardedeu, utilitza sobretot el suport paper i es decanta per la tècnica de l'aquarela i la tinta. Quant a les temàtiques, té una especial preferència pels paisatges. No busca transmetre un significat ocult darrere les seves pintures. Considera que allò és simplement el que es veu. Opina que l'art és per damunt de tot un plaer estètic i que no s'han de buscar mil possibles interpretacions a tot. Busquet, tot i no dedicar-se professionalment a la pintura, ja fa molts anys que practica aquest art i també es dedica a exposar-lo. Cada un any o dos anys, doncs, faig una exposició. Normalment són temes monogràfics. Vaig fer una que era de tema de pinatons, l'altra del tema de la gòtica de Catalunya. Ara, en aquest cas, doncs, també és monogràfic, per les finestres. I ara buscarem un altre tema en un altre moment. No li agraden els concursos ni res on s'hagi de competir. Ell simplement vol que la gent s'ho passi bé mirant la seva obra. Per això mateix, els seus quadres es venen sempre a un preu molt raonable. Prefereix, diu, vendre'ls tots a un baix preu que no pas només uns quants a un preu més elevat. L'Ajuntament acull un any més l'exposició de la Viatgeteca, fotografies de viatges que podeu realitzar vosaltres mateixos. Enguany aquesta proposta arriba a la seva 13a edició i cada cop té més èxit. Ho demostra el fet que en aquesta ocasió només 4 dels participants són veïns de Cardedeu. La Viatgeteca celebra ja el seu 13è aniversari exposant fotografies creatives. La iniciativa va néixer dels diferents punts d'informació juvenil de la comarca que tenen un conveni amb la Diputació. La seva idea era incentivar la gent a anar a buscar informació sobre viatges a la seva base de dades de Viatgeteca. Aquest any han estat un total de 120 fotografies les presentades al concurs, que es divideix en 4 categories. Tenim la categoria A, que és fins als 26 anys, la categoria B, que és dels 25 als 35, i després hi ha dues categories, una és blanc i negre i l'altra és digital, que no fem diferències d'edat. Els fotògrafs, tots amateurs, mostren paisatges d'arreu del món amb la seva gent, cultures i tradicions. A la sala de les columnes hi ha exposades només 40 de les 120 fotografies presentades. Allà, dins de les guanyadores hi ha una que és de Cardedeu, que és la de blanc i negre. O sigui, es va presentar a Cardedeu, l'autor no és de Cardedeu, per això. És un lloc que viu a Barcelona. I les dues aquelles, el Maia i la Maia, són també de Cardedeu. Aquelles tres d'allà del racó, sí? De color, són de Cardedeu. Les dues dels nois i la Coca-Cola.com, que està al costat. Vale. Després, la que hi ha al costat de la columna de l'Havana també és de Cardedeu. Vale. O sigui, quan exposem aquí, doncs aquí surten totes les de Cardedeu. El moment de recollida de les fotos és el mes de novembre i el premi pels guanyadors de cada categoria és sempre un viatge que varia segons l'any. Normalment són per Europa. L'any passat hi havia un cap de setmana a Madrid, amb entrades a la Warner, hi havia un creuer pel Mediterrani, un viatge a Istanbul i un altre també a Europa, no recordo ara si era París. A partir del mes de setembre ja es poden passar a recollir les bases pel concurs de l'any següent al punt d'informació de Vilapaquita. Enguany hi haurà alguns canvis en el concurs. La categoria digital desapareix i se n'afegeix una de nova dedicada a un tema concret.
Aquest any serà dedicada als trens, commemorant el centenari de l'arribada del tren a Granollers. Les categories blanc i negre, la de fins a 26 anys i la de fins a 35, es mantindran. L'exposició es podrà visitar des d'avui dilluns al 12 de maig, en horari de 9 a 2. Nova actuació de luxe al Centre Cultural Cardedeu. L'humorista, el popular humorista Toni Albà, va actuar-hi diumenge, ahir a la tarda, per presentar el seu espectacle Els bufons del regne, una sàtira sobre la classe dirigent del nostre país. Els bufons del regne, obra protagonitzada per Toni Albà, tracta de fer un intent de conèixer la noblesa del nostre país amb imitacions de 6 actors que encapçalen aquesta obra. El personatge principal fa el paper de monarca, que fa una insòlita roda de premsa que llegeix perquè, segons ell, quan improvisa, s'entrebanca. Realicé por primera vez en mi vida una experiencia increíble que nunca hubiera o hubiese imaginado que podría llevar a cabo mi humilde persona. És el fil conductor de l'obra, però l'ajuden Trotam Teatre, que seran els encarregats de representar altres personatges de la monarquia o la política. El Centre Cultural ha omplert totes les seves butaques per veure aquest espectacle. Això és tot un èxit pel 8è cicle de teatre i música. Per això es seguirà apostant per aquest tipus d'espectacles a Cardedeu. Encetem l'apartat esportiu d'aquest Cardedeu informatiu dient-vos que el Torrer Cardedeu de bàsquet va perdre la pista de les Franqueses per 88 a 84. Les Franqueses és un rival directe i aquesta derrota fa que els cardedeuencs es vegin condemnats a jugar a la promoció de permanència. I canviem ara de tema per parlar de l'handbol. El cadet masculí d'handbol va aconseguir una victòria en el seu últim enfrontament. El seu rival era l'Escola Pia de Granollers i encara que va començar sent un partit difícil, els cardedeuencs van aconseguir finalment imposar-se. El que semblava un partit molt difícil de guanyar va acabar finalment a mans de l'equip cardedeuenc. El cadet masculí d'handbol va saber imposar-se finalment a un rival que venia molt fort. La primera part va començar molt igualada i els locals es van trobar amb força problemes, sobretot en defensa. Però van saber remuntar i posar-se al nivell de l'equip visitant. Sense deixar escapar cap oportunitat i aprofitant nombrosos contraatacs, van complicar molt les coses als rivals, que van acabar finalment el primer temps amb problemes ofensius. A la represa, l'Escola Pia de Granollers no va afluixar, però tot i la pressió rival, els locals van saber sortir del pas i aconseguir decantar finalment el marcador al seu favor, amb el definitiu 23-18. Ara, els de Carles Mitjà s'enfronten a un partit fora de casa, al camp de l'Agramunt. Un partit que és difícil perquè serà un desplaçament llarg, van ben classificats i esperem fer un bon paper, seguint la progressió. Ara mateix, el cadet masculí es troba dins la segona fase de la Lliga de la Copa Catalana, amb el desig i l'esperança d'aconseguir ser-ne líders. I bones notícies també en l'àmbit del futbol, perquè el Cardedeu juvenil d'aquest esport suma també una nova victòria, aquest cop davant d'un dels equips coers de la classificació. Amb això, els locals es mantenen tranquil·lament a la meitat de la taula i sense perill de baixar de categoria. Amb la victòria a mans del Cardedeu va acabar el partit disputat aquest darrer cap de setmana pel futbol juvenil. En aquesta ocasió s'enfrontava el Lliçà d'Amunt, un dels equips coers en la classificació que lluita per salvar la categoria. Va ser una primera part dominada pels locals, tot i les moltes baixes de l'equip. 7 d'ells van acompanyar el primer equip, que jugava fora de casa. Van haver de ser reforçats, per tant, per diversos jugadors cadets a causa de l'absència de jugadors a la plantilla juvenil. Un Cardedeu molt superior no va donar opció als visitants d'avançar-se en el marcador. Durant aquesta primera part, els locals van aconseguir dues vegades arribar al fons de la porteria contrària. Però l'equip rival, sense llançar la tovallola en cap moment, va aconseguir també sumar-se un gol. Així que el primer temps va acabar amb el resultat de 2-1 al marcador. A la represa, les coses no van canviar gaire en el terreny de joc. Tot i que el Lliçà va aguantar força el resultat, l'equip local no va parar de pressionar un rival que cada cop oferia menys oportunitats de gol. Finalment, el Cardedeu va sentenciar el partit amb un resultat favorable de 3-1. Ara mateix el Cardedeu es troba a la meitat de la taula i manté tranquil·lament la categoria.